en Almenara, gent que s'ha de desplaçar uns quilòmetres en el sobrecost que això implica i que, per tant, s'està limitant la igualtat d'oportunitats de tots els ciutadans a formar-se. Bueno, y tal y como está la Escuela Oficial de València, tampoco es una garantía absoluta. Claro, una mayor masificación, que es que también desde el punto de vista de los alumnos, o sea, es consideren privilegiados de estar estudiando así en Sagunt, porque los grupos son realmente ideales para poder practicar el idioma. ¿Qué pasa cuando una clase se masifica de alumnos? No es pot practicar lo que deben, o sea, disminuís la cualidad del enseñamiento y del aprendizaje, las dos cosas. Oyendo un poquito el que está diciendo Enric y el candidato de meus companys también, el caso de inglés, a ver, a banda dels mínims que estaven comentant, jo també trobo que la ràtio màxima d'alumnes per aula és de 35 alumnes. En el cas d'anglès, per exemple, comencem sempre l'any amb 35 alumnes, que suposa molta gent dins l'aula, i això té unes conseqüències com, per exemple, la desmotivació de la gent o el fet que no es puga donar classe amb la qualitat que hauríem de poder posar en pràctica, no? Bé, aquesta massificació, estic molt nerviosa. Tranquil·la, es pot tallar, tranquil·la. No, no, tranquil·la. No es pot tallar això. No, continuem, que va. Elvira. No, no, però tu tranquil·la, que no passa res. De totes maneres... No es pot tallar. No, es pot tallar, no? Directe rigorós. Este es fals directe, però no se pot tallar, no, no passa res, tu tranquil·la, tranquil·la. Este jueves passa, no, continua, que no passa res. No, no, pues bé, pues continua, jo trobava que així podíem bé, pues... A veure, no, el que vull dir és això, no?, que el fet que tinguem 35 alumnes per aula suposa una quantitat molt gran per a donar classes d'ensenyament de llengües. Nosaltres demanaríem també, una de les coses que demanem és que es baixi ese màxim, no només que es baixi el mínim, sinó que també es baixi el màxim, que no tinguem tanta gent dins l'aula que això impossibilita que puguem donar classes amb idoneïtat, no? Que siguin d'una qualitat... Pegar-li la volta al ROF absolutament. Absolutament, sí, per una banda i per l'altra, exacte. En quin punt es troba ara el ROF? Vull dir, s'ha presentat l'esborrany, però les mobilitzacions que s'han fet en algunes escoles oficials, entre elles la de Sagunt, ha fet paralitzar de moment l'aprovació definitiva. Penseu que finalment s'aprovarà? Teniu notícies de quan es farà, si és que es fa? Tenemos esperanzas de que no se apruebe. El ROF se discutió en dos mesas técnicas y posteriormente en una mesa sectorial, si mal no recuerdo, el 6 de abril. Después de esto, verbalmente se nos ha comunicado desde la Consellería de Educación que se paraliza el trabajo sobre este ROF y que no se va a publicar, no se va a aprobar de momento. De todos modos, esa comunicación es únicamente verbal, entonces nosotros lo que pedimos, tenemos confianza, los directores tienen confianza en el jefe de área de centros de la consellería, entonces pues esperamos que realmente se negocie ese ROF, lo que ahora se le ha pedido, los directores se han dirigido a la consellería solicitando que se negocie el ROF con la participación de las escuelas oficiales de idiomas, de profesionales de la enseñanza en este sector, bien sean los directores o bien otros miembros de la comunidad educativa. Y queremos que ese compromiso de paralización se nos transmita por escrito y que después se determine un calendario de actuaciones, de modo que no pueda ocurrir que de momento se retire este documento y posteriormente, dentro de unos meses, sin mayor discusión, haya una publicación en DOC. Sí, habrá que estar atentos, sí. Por utilizar un lenguaje tan de la calle, al mes de agosto. No sé si en agosto es inhábil para efectos de aprobar estas cuestiones, pero desde luego... Bueno, nivel, julio y agosto son meses peligrosos. A nivel mediático siempre suelen tomarse medidas impopulares, que es cuando la gente está más descuidada. En efecto, tenemos experiencias recientes. Sí. ¿Este ROF creéis que se hace a mala fe, por ignorancia, por no debatir con las personas que saben cuáles son las necesidades y la problemática real de las escuelas oficiales? A ver, yo creo que a mala fe no.
i per ignorància espero que no, tampoc, però sí que pot ser per una qüestió de no debatre amb les persones que estan treballant en els centres, això sí, perquè òbviament una de les coses que nosaltres reivindiquem també és que el ROF presenta molt de llenguatge que no té a veure amb les escoles d'idiomes, sinó més bé amb altres nivells educatius com secundària, primària, i que no reflexa molt bé la realitat de lo que són escoles d'idiomes. Un exemple, per exemple, és el pla de convivència, on es parla, per exemple, de que alumnes o representants legals dels alumnes, vull dir, este pla de convivència té la finalitat de millorar les relacions amb aquestes persones, millorar les circumstàncies personals, familiars o socials que poc té a veure amb les escoles oficials d'idiomes. Això és més bé un llenguatge de secundària, no? O d'altres institucions educatives. Perquè les escoles oficials d'idiomes la gent és adulta. Exactament, la gent és adulta, la gent ve perquè ve, amb una motivació personal, intrínseca o extrínseca, vull dir, cadascú fa, cadascú ve un poc per allò que el mou, no? Individualment o externament. I òbviament, pues sí, pensem que és una manca de parlar amb les persones que estem implicades amb l'ensenyament, amb les escoles oficials d'idiomes i coneixem la realitat de les escoles, no? Volem pensar també que és això. Yo, Elvira, ahí diciendo un poco, creo que sí que hay un factor de ignorancia en el asunto, pero no una ignorancia que podamos utilizar como un término insultante, sino que realmente no hay representación suficiente del profesorado y de la comunidad educativa de escuelas oficiales de idiomas en consellería. Mientras que en secundaria pues tenemos muchos profesores que están en comisiones de servicio y realizan funciones ahí en la Consellería de Educación, no es el caso en escuelas oficiales de idiomas. Entonces sí que creo que, claro, que trabajan personas que no conocen el terreno sobre el que están trabajando y que se apoyan en aquello que dominan, que es la secundaria, la enseñanza obligatoria. Exactamente, sí, sí. Yo, a mí me agradaría afegir algo a lo que tú has dicho. N'hi ha també un desconeixement del públic o el destinatari. No n'hi ha suficient representació i la representació dels usuaris no és de qualitat, per dir-ho així. Estem parlant que realment nosaltres, els alumnes, som els destinataris últims de la seva política i nosaltres no tenim suficient veu per a poder plantejar les nostres exigències. Veritablement, les escoles oficials d'idiomes estan precisament per a nosaltres, els alumnes, i no tampoc som consultats. A nivell d'alumnat, quina ha sigut la reacció dels alumnes? Ja sé que no n'hi ha un associacionisme especial, ni n'hi ha un vincul entre escoles oficials d'idiomes. Està creixent, s'està creant ara... arrel d'aquest problema? Precisament sí, s'està començant a articular una comunicació entre les diferents escoles d'idiomes a nivell de representants d'alumnes. Farà uns mesos un tema que també hem de tocar així en esta taula, que és una qüestió sobre les proves de nivell, i a finals de desembre començarem a ficar-nos en contacte, a recollir firmes per una iniciativa, per a dur a terme una iniciativa en contra de la prova única de nivell, és una cosa que ja explicarem ara a continuació, i és a dir que a poc a poc es va articulant més una actitud crítica per part de l'alumnat a un tema que ens interessa tant.